Sabies que els avencs del Parc del Garraf tenen una fauna pròpia que cal protegir? A les cavitats, entre d'altres, hi trobem artròpodes i pugeus amb un interès científic destacable i, en alguns casos, amb espècies endèmiques. Els artròpodes són un grup d'animals invertebrats amb membres articulats i simetria bilateral que comprèn, entre d'altres, els insectes, els aràcnids, els miriàpodes i els crustacis. Un estudi constata que les 5 cavitats estudiades presenten un bon nivell de conservació amb una erosió derivada de l'acció humana moderada i que cal controlar la freqüentació a les cavitats més accessibles per no augmentar-ne el grau de degradació incipient. L'hàbitat hipogeu és un espai molt fràgil on regna el silenci i la foscor absoluta. I som benvinguts i benvingudes sempre que respectem la vida d'aquests ambients que amaguen veritables tresors biològics.